La bisectriu d'un angle és una recta que el divideix en dos angles iguals. Per dibuixar-la, utilitzarem el compàs. Primerament, punxarem el compàs en el vèrtex del nostre angle i dibuixarem un arc. Aquest arc talla els dos segments del nostre angle en el punt A i en el punt B. Tot seguit, punxarem el compàs en el punt A podem modificar l'obertura del compàs i dibuixarem un arc. Tot seguit, sense modificar l'obertura del compàs, punxarem en el punt B i dibuixarem igualment un arc. Aquest arc tallarà a l'arc anterior. Ara ja podem retirar el compàs i marquem el punt C on es tallen els dos arcs. Finalment, podrem dibuixar la bisectriu de l'angle, dibuixant una recta des del vèrtex del nostre angle i que passi per al punt C. Aquesta recta serà la bisectriu de l'angle, que el divideix amb dos angles iguals. Hem obtingut la bisectriu del nostre angle.